dos escuadres de Mudéjars que entren hacia el Palau Comtal y que de nou van a executar ese salut per als càrrecs d'esta festa de monos i cristians. Encara ens en falta un, que és l'abanderat del bàndol moro, que en este 2015 clausura l'entrada amb la fila dels bereberes, més coneguts també com els bords. Els elements diferenciadors d'esta fila són aquests pantalons que veuen els bombatxos amb tons grocs i verds i també l'escut redó, forma part de l'indumentària militar dels Mudéjars. Com veuen, plenament integrada ja des de fa uns anys. Històricament, com sol ser habitual en totes les poblacions, el paper de la dona estava més reservada a boatos que a la participació activa dins de les desfilades, dins dels actes festers com a tal. Un tabú que ja fa anys que es va trencar així. Concretament, mitjans dels anys 90 del passat segle XX, és quan la dona també, per iniciativa pròpia, decidís entrar a formar part de ple dret de la festa de moros i cristians de la Cocentaina, donant-li ese punt més que sempre aporta la dona a la festa, que com veuen, la diuen el que més formen part d'aquestes esquadres. Estan a punt de girar quan els formadors ja es veuen ahir desplaçant-se. Es donen l'ordre de girar-se cap als càrrecs. Ahí està aquesta maniobra executada pels Mudéjars. Dels moments més especials per a qualsevol fester, este que diuen ara mateix. També més espectaculars, com així reconeix el públic present d'ací al Pla del Palau. També els propis càrrecs. Ahí els veuen gaudint d'este moment i sent felicitats, com no, pels formadors. Els únics que poden apropar-se fins a ells per a felicitar-los, perquè, òbviament, el que no va fer-se és trencar el protocol, trencant la formació d'aquestes dos esquadres que sempre rendixen homenatge als càrrecs així. El Pla del Palau Comtal. I a l'ordre del formador, sempre coincidint amb les pujades contínues de la música. Ahí veuen i justetet quan acaba, quan arriba. Ahí està el moment més culminant d'esta peça. És quan reprenen la marxa per a enfilar ja aquests últims metres de l'entrada per a d'ells. L'ànim de cada fester quan està participant dels diferents actes i que tenen aquest
punt inexplicable del que parlem en les entrevistes que han tingut oportunitat de compartir així en este set de locució de TVA al pati del Palau Comtal. Integrants de totes les generacions en totes les filaes. Ja ho hem comentat abans, 43 membres composen esta, en el cas dels mudèjars. I això crea una barreja sempre fraguada a base de germanor, perquè així es duen a terme actes també posteriors a les festes, com són les conegudes com a fueres, dies sols o inclús caps de setmana que els membres de la, cadascuna de les filaes utilitzen per a fortalir aquests nexes d'unió dins de la mateixa fila, compartint ja siga un dia, un cap de setmana o més inclús, en diferents ubicacions, ja siga una casa de camp de qualsevol dels seus membres, ja siga una masia, però fora de Cocentaina, sempre no en la Vila Comtal, sinó en els extraradis, inclús hi ha filaes que ixen, ja siga a l'estranger o altres ubicacions que compartixen aquest temps de germanor. La carrossa del cop que tanca la participació dels mudèjars en esta entrada de 2015, quan tenim una nova entrevista a peu de carrer amb Rubén Cervera, que ens aporta aquestes sensacions de primera mà des del Pla del Palau. Un moment ha passat el Capità Maró i anava acompanyat d'una peça musical composta per a d'ell. I el compositor és un veí de Callosa, el que diuen Paco Calvo. Sí. Què tal estem? Bé. Vostè ha creat esta peça dedicada al Capità Moro de les festes d'estrena de Cocentaina, no? És que el capità i la dona s'ho mereixen tot. Sí? Són amics seus? No es pot dir molt amic, però es fa molt de voler en el poble i és d'admirar que dos persones treballadors, com són ells, que estiguin fent el que estan fent. Així en Cocentaina i en Callosa ja va ser ja la capitania de Mar. El títol de l'obra l'ha titulat Javier, un socarrat a Callosa. Per què ho ha titulat així? A veure. Ixe títol no va posar ell mateix. Així va ser ell el que va posar el títol. Jo no sabia qui no posar, i vaig elegir, o sigui, vaig dir que ell elegirà el títol. Quan va compondre aquesta peça musical, en què ens va inspirar? Què és el que buscava? Què és el que volia que sonara quan ell anara a pescar res de Cocentaina? Pues jo puc dir-te, jo, les obres que tinc compostes són música que s'apega. Jo no sóc de la música aquesta que hi ha avui moderna, que jo l'admire, però a mi no sé fer-la. Jo sé fer la música melòdica que en un parell de voltes que senca ja s'apega a tot el món. Entonces vaig creure convenient perquè vam estar una temporada junts, anant a almorzar, no pare, jo, i un dia m'han fet capità. Jo penso i dic, però saps què vaig a fer? Vaig a fer-te una obra, una marxa mora per tu. I dit i fet, i ahí està. I així no va ser. I després em va dir l'home, em va dir, mai m'ho creia que m'hagueres fet una marxa, perquè realment no som tan amics com això, és simplement una temporada. I dic, bueno, però la teua m'ha donat una confiança que és prou per això. Molt bé, i està content, perquè han parlat fa un moment en ell i m'ho ha dit que li ha agradat molt. És, ja el dic, se ho mereixen tot. Paco, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per contar-nos un poquet més d'aquesta peça musical. Hola. Gràcies, Adéu.
Ahí tenim de nou la corroboració d'una de les informacions que els donem. A més, ens sentim afortunats de tindre en este cas a testics d'excepció, com en este cas el compositor de l'obra que acompanyava al capità del bàndol Moro. I mentre estem veient els integrants de la fila Guàrdia Galiciana, també coneguda com la dels Saurins, fundada en 1941 i integrada per 24 membres, retre homenatge als càrrecs de la festa aquí en el Palau Comtal. Aquesta és una de les filaes amb un nombre més restringit de membres, 24 com els comente, suficient i de sobra per a fer festa, com ja veuen a les pantalles de TVA. Esperaran de nou a que arribar al punt d'àlgid d'esta peça musical. Desfilen amb Guàrdia Galiciana, dedicada a ells, de l'autor José Pérez Vilaplana, i amb Aligueava Spiros, que han tingut l'ocasió d'escoltar ja al llarg d'esta retransmissió, i ahí veuen l'emoció en la cara de la formadora d'esta esquadra dels Saurins. Sensacions que només es poden traslladar quan un viu de veres aquestes festes, i per això, per a que vostès les senten un poquet més prop, anem a escoltar un poquet de música. I arriba a l'estandard dels cabileños, que és la fila que fa 4 que desfila del bàndol Moro en esta entrada de 2015, que estem oferint-los en directe des de TVA, des de les 8 de la vesprà, amb aquests xicotets problemes que hem tingut al principi d'esta retransmissió, que afortunadament hem pogut solventar ràpidament per a poder oferir-los esta mostra de la cultura de les tradicions de la capital de la comarca del Comtat, que compartix
la pràctica totalitat de les poblacions que composen l'àrea de la muntanya alacantina. Per a totes aquestes poblacions, així en directe en TVA estem transmitint-los aquesta entrada de 2015, que com ens comentàvem abans no seria possible sense el suport que ens ofereixen l'Ajuntament de Cocentaina, que ens facilita la nostra tasca per a fer-los arribar aquesta mostra de la cultura d'esta població a tots vostès des d'ací, des del Palau Comtal, des d'on està instal·lat aquest set de locució en l'interior del pati del Palau. Tampoc seria possible dur endavant aquesta retransmissió sense el suport d'empreses com Transports del Comtat, una cooperativa valenciana amb més de 30 anys d'història i que és una de les empreses de referència en el sector del transport, amb serveis directes i urgents a tot el territori nacional, amb vehicles rígids i tràilers i amb instal·lacions de més de 3.000 metres quadrats. I tampoc seria possible esta retransmissió sense Etexa, una indústria dedicada al textil de la llar, que ofereix serveis d'estampació de tint i d'acabat de teixits, tot amb l'última maquinària i amb una producció molt lligada a les noves tecnologies, sense tots ells units a l'Ajuntament de la Vila Comtal, seria impossible que tots vostès estigueren gaudint en directe per TVA per a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà, i també mitjançant internet per a tot el món. Si vostè és contestar i està gaudint gràcies a la nostra senyal en qualsevol part del món d'esta entrada, perquè no pot estar així a la seva localitat natal, recorde que pot interactuar amb nosaltres mitjançant la xarxa social Twitter amb el hashtag Coixinet Entrada Cocentaina TVA, i poden deixar les seues suggerències, les seues opinions, les seues col·laboracions, tot allò que desitgen a través d'esta xarxa social. Mentre vem als Cabilenyos, fundats en 1904 i composats per 56 membres. Esta és una de les filials que va néixer arrel d'altra de les ja desaparegudes, coneguda com la dels Carpassos, i pren el seu nom de les tribus nòmades del nord d'Àfrica, a les quals intenta ser fidel amb la seva vestimenta. Ja veuen amb aquesta motxilla guerrera amb la llança en l'escut, també redó, i amb el tocat del seu turbant que porten en el cap, executant aquesta maniobra per a rendir pleitesia als càrrecs que ja han desfilat per ací per la Vila Comtal i que estan en aquest lloc de privilegi en primera fila. Ahí els veuen des de pla del Palau, tots ells sempre, i això és un símbol inequívoc del que simbolitzen, del que signifiquen per a un fester els moros i cristians. Les dates on pràcticament més hi ha felicitat, germanor, diversió i son també, perquè són, es comprimixen molts actes en molt pocs dies, i també lògicament ja que tindré un poquet de diversió per la nit i això passa factura, però en el ànim dels festers val i molt la pena passar una poqueta de son i gaudir amb totes les de la llei d'aixòs dies tan especials com són els que viu des d'ahir i fins el proper dilluns la Vila Comtal, la capital del comtat d'esta població, des de la que avui estem oferint-los esta fantàstica entrada dels moros i cristians. Es retiren ja els cabilenys per enfilar ja aquest tram final d'uns quants metres i acabar la seva participació en esta entrada de 2015, que ha començat a les 8
quan han començat a eixir, en este cas la fila Creuats, que estem de la capitania del Valdol Cristià des de la part superior del Passes del Comtat, que finalitza a penes 20 metres davant d'esta imatge que estan vostès veient ara mateix en pantalla. El Moro del 5, Cabilenyos 84, o l'entrada d'un Cabilenyo, dos de ses peces dedicades en exclusiva per a esta fila, són les que han sonat al llarg de tot el seu recorregut, interpretades per la banda de música nova de Palomar. Centenars de músics són els que han participat i seguissin fent-ho d'esta entrada, i que a més ho fan en una de les catedrals de la música festera, com és Cocentaina, una de les localitats més prolífiques en quant a autors d'aquest tipus de música, que ja ha establert un gènere propi, perquè els moros i cristians es celebren a pràcticament tot el llevant espanyol i també a altres territoris, com per exemple Andalusia. De fet, si són vostès habituals de TVA d'esta casa en les retransmissions de la festa, hauran comprovat que inclús hi ha manifestacions dels moros i cristians fins a Mèxic, com a un exemple de fins a on arriben les tradicions d'esta zona. Pareix que tenim de nou a Rubén Cervera preparat per a apropar-nos un nou testimoni de primera mà. Una vegada ja hem tingut l'oportunitat de poder parlar amb l'alcaldessa, però ho hem fet abans de que duguera endavant la seva participació activa en esta entrada, ballant en este cas. Ara tindrem oportunitat de comprovar com ha sigut aquesta experiència, Rubén. Així estem amb Mireia, l'alcaldessa de Cocentaina. És difícil de reconèixer, perquè vas maquillar de dalt a baix. Mireia, com estàs vivint aquestes festes? Molt bé, molt emotives. Són les primeres festes com a alcaldessa i la veritat que és un repte il·lusionant i molt emotiu veure-les des d'aquesta perspectiva. Has eixit desfilant en un ballet, no? Sí. Què tal? He eixit ballant en el meu ballet. Jo soc ballarina de dos ballets i a Cocentaina he eixit en uno dels dos. I la veritat que molt bé, no és la primera volta que des dels 14 anys ja ballo en Cocentaina i tant emotiu i tan enèrgic com sempre. La veritat és que és un plaer eixir ballant en el poble. No és com sempre, No és com sempre, ara eres alcaldessa. Això sí, la pressió és diferent, Però per a mi com a ballarina és com sempre, això sí, com a alcaldessa canvia molt la manera de viure la festa. Els ulls del públic no eren els mateixos l'any passat que ara, no? Ara es fijaven més en Mireia, la nova alcaldessa que està baixant per el carrer i baixa ballant. Sí, el públic suposa que haurà sigut més exigent encara perquè la meva figura política és altra, evidentment. Com has vist els capitans, el capità Moro, el capità Cristià i l'abanderat Cristià, perquè el Moro encara no ha eixit? Molt bé, la veritat que he tingut l'oportunitat de saludar-los i de veure-los des de la tribuna. Han fet un sacrifici molt gran i un treball en les seues filades molt bo per atraure aquests boatos en els temps que corren i en les dificultats econòmiques que atravessen les filades. I la veritat que és d'agrair tot aquest treball i la qualitat dels boatos que han mostrat a Cocentaina. És el treball de tot un poble, no? De les filades, algunes tenen més membres que altres membres, però tots trauen la festa al carrer, tots lluiten per a que hi haguen festes a Cocentaina. Sí, tant les filades com la Federació Junta de Festes com l'Ajuntament treballen per a que la festa i la tradició contestana seguisca viva i en agost rememorem les festes en honor a Sant Hipòlit. Sant Hipòlit fem aquestes festes que de moment estan transcorrint perfectament, no hi ha hagut ningú incident i va tot més o menys sobre la mar. Sí, la veritat que està funcionant tot molt bé i fins i tot no fa la calor que feia ahir, així que avui tot podem dir que de moment va perfecte. Mireia, moltes gràcies per atendre-nos de nou i deixem que disfrutes de lo que queda d'entrada. Moltes gràcies i bones festes a tots. Gràcies. Perfecte. Aquest serà el testimoni de Mireia Estepa, una vegada ja havent participat de l'entrada de 2015 a la seva localitat des de dins
i també des de fora, com de fet va fer ara i ha fet en moments passats, des de la llotja de les autoritats, on se senta com a màxima representant de l'Ajuntament de Cocentaina. Quan tenim ja en imatge els bequeteros, una d'aixes filades que els diem que tenen ese caire especial, perquè es tracta d'una fila que en l'inici era de cavalleria, va ser fundada l'any 1941 arrel d'una escissió dels bereberes bords. I va ostentar, clar, el seu primer càrrec en 1967, algú compte de que després de, abans del 1966, aquestes files de cavalleria no tenien la possibilitat d'exercir cap càrrec dins de la festa. Va ser en aquest any quan ja es va tombar definitivament aquesta norma. I un dels punts més importants o més cridaners que té aquesta fila són les seues fueres, perquè aquesta sí que és una de les filaes que se'n van molt més llarg del que sol ser habitual. Han fet viatges a Mallorca, a Canàries, i fan dinars anuals en un restaurant de Sant Joan, al que també apropen la festa dels moros i cristians. Aquesta fila, en aquest cas, no ho fan perquè lògicament estan desfilant en marxa mora, però en altres actes desfilen amb el pas doble, el bequetero, interpretat a un ritme més ràpid i que els permet desenvolupar els seus coneguts com a numerets. Entre ells es troben el bossauret, l'ou, la ruleta o les puntes, i que són una sèrie de figures que executen els propis membres de la fila al son dels acords de ese paso doble, el bequetero, i que aporten originalitat, com no, a esta desfilada per part de la fila dels bequeteros, que ara mateix, com veuen en imatge, tribut en homenatge als càrrecs que ja estan així. Dins d'unes quantes filades més veurem aparèixer a l'últim que ens queda, que és la bandera del bàndol moro Salvador Ribes, que perteneix als bereberes, també coneguts com a bords. Els bequeteros han desfilat tant pel passeig del Comtat com ara, sí, a la pla del Palau, amb les marxes mores, buscant un bord, un moret plorant, i no m'ho puc llevar del cap. Tots ells, com bé ens ha comentat abans el nostre amic Ignacio García Vidal, musicòleg i compositor, obra de Gustavo Pascual Falcó, un dels que va moure tota esta voràgine festera en relació amb la música, i que és, està molt lligat, lligadíssim, així, a la Vila Comtal. La figura del cop que tanca la desfilada de l'entrada per als bequeteros, esta fila de cavalleria, i que barreja en esa última carrossa al més jove d'esta fila amb el més veterà, en ese cercle, en ese bucle que acaba fent la festa de moros i cristians, que òbviament no seria possible, no tindria continuïtat sense el concurs dels més menuts, més menuts que ahí veuen, buscant l'aplaudiment del públic. Este xiquet, de bon segur, d'ací uns anys serà un gran formador. Les
escuadres participant en l'entrada. El sentiment fester és un sentiment que s'apega de pares a fills, que passa de generació en generació i que acaba donant aquesta continuïtat necessària a la festa. Immediatament després dels bequeteros ve la fila llana, altra de les antigues de deberes d'esta localitat, tan antiga que es desconeix, no sap segur, l'any de la seva fundació. Poden imaginar-se vostès la història que envolta a esta fila, que té 60 membres encapçalats pels una carrossa amb els veterans. Gaudint d'esta entrada, i a més com veuen que tenen una ballarina inclosa en esa carrossa que simula també la caiguda de l'aigua a baix de ese sombratge d'estil morisc. Ahí estan els veterans de la fila llana afrontant la recta final d'esta entrada. Amb això es criden els sillons, que dignes d'un marajà, d'un alcàrrec del bàndol moro. Després de la llana només ens quedaran dos filaes, si bé una d'elles serà intensa i llarga perquè és la que pertany a l'últim dels carrers que falta per desfilar pels carrers de Cocentaina, per passar per davant de les nostres càmeres, perquè vostès puguen gaudir del que serà el colofó d'esta entrada de 2015. Ballarina que acompanya els veterans que rendixen l'homenatge als càrrecs d'aquesta forma. No poden formar davant d'ells, però amb el bonet al pit reten homenatge als càrrecs que ja estan així al pla del Palau. I que ve la fila llana acompanyada amb tres peces que interpreta la Unió Musical de Llutxent i que són el Madi, Voluntat de Fer, i els Berebers, totes elles de l'autor José Pérez Vilaplana, del qual ja hem escoltat diverses peces en esta entrada de 2015 que poquet a poquet va apropant-se a la seua fi quan estem a punt d'arribar a la una del matí d'este dia de l'entrada de 2015 en A Males Penes. Unes horetes, concretament a les 7:30 del matí, tots els festers de nau estaran preparats per a dur a terme la segon diana, amb un protagonisme marcat per als més petits, per als festers més petits, sense excloure, lògicament, els majors, i que recorren el mateix itinerari que ja han recorregut a primera hora d'este matí. Tot això en el dia dedicat al patró d'esta localitat i al qual se li ofereixen tots els festejos, a Sant Hipòlit Màrtir. Seguirà aquesta segon diana una l'ofrena de flors, concretament, que tindrà lloc a la vora del migdia, si que ja saben, si qualsevol de vostès té
ese diumenge lliure, vol gaudir d'un poquet de festa. Així els contestants tenen els braços oberts per a rebre-los i per a fer-los partícips dels seus dies grans. Ja per la vesprada, bueno, abans, una volta finalitzada l'ofrena de flors, tindrà lloc la missa i després aquest acte del que es parlem abans i que és identificatiu dels moros i cristians de Cocentaina, que és la presentació d'armes de totes les filades als quatre càrrecs. I que tindrà lloc concretament a l'Ajuntament, uns quants metres més cap a baix d'esta ubicació en la que ens trobem nosaltres i en la qual apareixen les imatges que tots vostès tenen a sa casa. Ja per la vesprada, les 8 i quart, serà l'hora de la processó solemne del patró i després per la nit, com no, la retreta, amb eixa diversió amb les disfresses i, com no, amb eixa dosi de festa que toca també nocturna. Ja dilluns serà el dia de l'alardo, que comença amb la pólvora com a protagonista, amb les guerrilles, conforme trenca l'alba, conforme ix el sol, des del castell, des de les faldes de la Serra Mariola, venen disparant les diferents filades, les 15 filades que participen d'estos moros i cristians que estem oferint-los en directe des de les 8 de la vesprada ací a TVA. Ahí tenen els membres de la fila llana de nou fent eixa maniobra davant dels càrrecs amb els seus pics i pales característics. Element indispensable, pràcticament junt amb la motxilla, en bona part de les filades d'este bàndol moro ací a Cocentaina. Ens queden, com es diem, la llana, els muladís i acabaran els bords tancant esta desfilada de l'entrada de 2015. I com allò que s'ha prometut acaba convertint-se en deute i deu de complir-se, tenim de nou ací, el qual és molt d'agrair, a Ignacio García Vidal. Ignacio, benvingut, has disfrutat de Serrate que t'hem deixat lliure, no? Molt, molt, la veritat és que he estat passejant, en passeig amunt, passeig avall, ha sigut, la veritat, un encàrrec diví, aixes quatre gotes d'aigua que han caigut a les 7:30 de la vesprada, perquè han relaxat la temperatura moltíssim i hi ha un ambient fantàstic per tot el passeig. Ha sigut una entrada, està sent una entrada realment molt bonica, molt estètica, molt, molt centrada en l'artístic. Hem vist ballets fantàstics, música fantàstica, hem vist exercicis de doma bestials, realment al·lucinants, i bueno, realment un plaer d'entrada. Així n'estem vivint-la nosaltres des d'ací, així n'ha confiem en que estiguem vivint-la els espectadors de TVA a les seues llars, a les diferents localitats que composen les comarques de la muntanya alacantina i també mitjançant la nostra web a qualsevol lloc del món. Comentaves tu abans, Ignacio, que tu has tingut que viure-ho, no?, de fora en més d'una ocasió, en més de dos. Qui sap en quantes ocasions hauràs tingut que viure des de fora les festes del teu poble, i algo així n'és possible també gràcies a que les noves tecnologies que parlàvem abans permeten, no?, arribar ja pràcticament a qualsevol lloc, com de fet estem intentant fer. No, és així. El vostre treball és fonamental per a cohesionar un poc aquells que estem quan no estem. És a dir, jo no deixo d'estar mai en el meu poble, malgrat que la meva carrera em duga a llocs prou allunyats, no? Però realment cohesiona molt i el munta prou l'autoestima, estar en un hotel en Montevideo, en Uruguai, de repent, donar-te compte per la diferència horària que el teu poble està començant l'entrada de moros, connectar-te en un ordenador, tirar-te en el llit de l'hotel d'on siga i de repent
viatjar mentalment i trobar-te així. La veritat és que és molt agradable, jo ho he viscut moltes vegades. De fet, demà mateix me'n vaig a Buenos Aires per treball i estaré dos mesos de gira en Latinoamèrica. I és molt reconfortant en aquests moments d'exili, no? Bueno, poder gaudir d'estar a prop de la teua terra i gràcies al vostre treball, no? Realment és molt important i ha anat millorant molt qualitativament en els anys. O sigui, jo he viscut aquests anys de canvi. Jo me'n vaig començar a anar farà 12 o 15 anys, on pràcticament vivíem en l'era de les cavernes tecnològiques, és al·lucinant, però és així, no? I bueno, i actualment, pues ja el dic, demà mateix puc estar veient l'entrada des de Buenos Aires, chatejar amb tu per Skype i comentar com està anant tot, o whatsappejar i compartir com és el vestit que ha tret la favorita de la Capitania Mora, per exemple, no? És fantàstic. S'ha motoritzat totes les noves tecnologies durant els últims temps i gràcies a elles també podem tindre ara mateix a Rubén Cervera en primera línia de batalla amb nous convidats, en este cas amb personatges que tenen a veure amb el món de la política i d'ací ben proper, de Muro, si no m'equivoco, Rubén, avant. Ara, teníem el micro apagat i no podíem escoltar-nos. Estava dient que les festes de Cocentaina també són un mitjà d'unió dels pobles de la comarca. Hasta ací, hasta Cocentaina, venen alcaldes de tots els municipis. En Morato està l'alcalde de Muro. Molt bona nit. Hola, molt bona nit. Com estem vivint aquestes festes de Cocentaina? Pues estic vivint-les per primera vegada, he vist que és l'entrada, perquè d'altres voltes no havia pogut pujar, i estic sorprès i agradablement de l'ambient que n'hi ha i de l'entrada, que està sent molt xula. Era com t'esperaves? No m'esperava això de cap forma, una altra per la nit no l'havia vist mai, Muro ho fem per la vesprà, després n'hi ha que giren les esquadres, una cosa que és espectacular, no, tampoc ho havia vist mai, i molt xulo, m'està agradant-me molt. Ha llamat l'atenció, no? Sí, molt, el tipus d'esquadres, com es giren, com honren a les autoritats, pues és molt xulo. En els pobles, Alcoi, Cocentaina, Muro, pareix que hi ha una espècie de pique entre els moros i cristians, però jo penso que no, que són iguals però diferents. Cada un té la seva peculiaritat i la seva forma de desfilar, no? Sí, clar, així pues, estem tots, Alcoi és la tradició, Muro pues, tenim una forma de ser diferents i Cocentaina pues, també diferent. Al final pues, són formes de viure la festa que ens fan divertir-nos, que al final és una cosa molt important i després pues, tindré la possibilitat de gaudir i de veure els trajes tan xulos que han eixit. Eres fester? Sí, jo eix que els verds en Muro. I com veus els trajes de les files de si t'agraden? M'han agradat, com és un traje d'estiu, és raro i estrany el seu atuendo, perquè en Muro pues, són pantalons llars o tenen leotardos, així no, així ja són més pantalons curts, i sí que et sorprenen el canvi que n'hi ha, però sí, són molt xulos. En això té raó, eh? El calor fa que els trajes de Cocentaina siguin com més fresques, no? Diferents, els que estem acostumats a veure. Sí, així n'hi ha manegues curtes, n'hi ha pantalons curts, faldes, que coses que en Muro pues, no sol passar, o si n'hi ha faldes o pantalons curts van en uns leotardos baix, que si no se'n morin de fred. Pues moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en este ratet i desitgem que acabes de disfrutar esta entrada, que ja li queda poc, estem en la llana, bueno, la llana acaba de passar, con lo cual ja mos queda una fila i ve la bandera. Sí, ja no queda res, ho esperarem a veure com és la bandera i au, i a continuar la festa. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ara. Bé, ja han canviat de fila perquè això no para, Ignacio, i en este cas tu estaràs més content si cal perquè és la teua, a més, són els muladís. Hola, em veig jo, us va dir la veritat, perquè això de veureu des de la barrera... No, molt bé, la veritat és que estic veient els meus germans, els meus amics, els meus... Bueno, tu saps que una fila és tot una això, no? És una família, i bueno, estic veient el meu germà xicotet en l'extrema, per exemple, i bueno, la veritat és que la fila muladís és la meva fila, en les seues mítiques tortugues, en tots els seus emblemes, en els berbers, la marxa mora, que és l'emblema absolut de la fila. I també he de dir que amb molt d'orgull que també s'ha convertit en emblema un pas doble meu, Juanjo Casquet era un fester de la fila, com a passó doble dianer que arrenquen la diana, i també una marxa mora que vaig posar l'any passat que es diu Sang Muladí, precisament apel·lant un poc a
importància de... Això de ser moro cristià és quasi genètic, jo crec. No ho tria, sinó que està... Està com predestinat. Quasi destinat, no? Veritat. Sí, que a més han anat també interpretant al llarg de l'entrada. Eixa marxa mora. Efectivament. Normalment l'entrada sí al pla es reserva als berbers perquè és una marxa mítica que ha acompanyat en tota la seva història a la fila. I bueno, tu saps que la introducció de noves obres en el repertori es fa a poc, el Fester ha d'anar familiaritzant-se. Sang Muladí va acompanyar al Capità de l'any passat, que va ser el meu tio Javier, a més, no? I realment és una obra en el meu estil, jo compose molt influenciat per la meva tasca davant d'orquestres sinfòniques. Entonces la meva música té molt que veure en lo sinfònic, no? I no és fàcil, no és una música abusiva en la percussió, no és una música estruendosa, sinó que és una música molt que n'hi ha que prendre's el seu temps i fer el seu estudi d'escolta. Però afortunadament la gent la valora, tinc molt un catàleg molt reduït d'obres, però per a mi és molt, molt gratificant veure com bueno, la gent de casa, en aquest cas la meva fila, que està en pantalla, la fila Muladís, pues gaudís de la música, no? Així està Rafael, per exemple, Rafael Bojoca, és un fester mític de la fila. Has de conèixer-los a tots, clar. Sí, clar. I una cosa, al marge del que és la música, Ignacio, a mi m'agradaria saber l'escut que pareix això d'una tortuga, no? No pareix, Són tortugues, de veritat. Són tortugues de veritat. En este cas esteu veient dos esquadres, es conserva un joc original de tortugues que ara mateixa crec que no és este, crec que és el de l'altra esquadra, perquè es van fer unes rèpliques també, no? I venen de l'origen antiquíssim de la fila Bereberes, on té l'origen la pròpia fira Muladís també, i bueno, és realment com molt, molt simbòlic per a nosaltres, no? perquè són aquest tipus de símbols que, bueno, per què unes tortugues en la fila Muladís? Bueno, pues es conserven des del primer moment, i bueno, esta xica que forma és cosina germana meva, Maite, per exemple, no? I bueno, i realment és un dels símbols. El de la família és literal, no? Literal, esta xica és cosina germana meva. Ella és Maite Barrachina Vidal i jo soc Ignacio García Vidal. És al final el que dius per la camaraderia, per la germana, t'acabes fent família, tu en el teu cas és família de deberes, no? Tens mitja família. I per això vaig composar aquesta obra també l'any passat, que es diu Sang Muladí. Jo penso que una festa tan arraigada com és la festa moros i cristians forma part de nosaltres, del nostre poble com a idiosincràsia. Del nostre poble no sol és de Cocentaina, d'Onil, d'Alcoi, de Castalla, de tots els pobles que estem en les províncies, en les comarques de la muntanya d'Alacant. I jo crec que no és una elecció, formes part d'això i jo cite molt una cita de Sèneca. Sèneca diuen que deia: jo no estime la meva terra per ser la millor, sinó per ser la meua. Pues a mi em passa això, i acostumat a molts viatges pel món, a estar lluny en moments importants, vull estar així, compartir en directe un fet com este, en plena de sang muladí. De sang muladí, mai més ben dit. Mira, ens has aclarat ese dubte, a més, en l'escut, en esa càsquera de tortuga, sí. Que és algo que jo, clar, desconeixia, i dius que són originals. Ja el dic, n'hi ha un joc de 12+1, no 12+1 o 12, ara no caic realment, i es van fer després unes rèpliques també. Una de les dues entra... Normalment l'esquadra de darrere du les tortugues originals i la de davant du la rèplica. Aixina també com les llances. Les llances originals eren 12, les antigues, i com ara pues, esta és una de les files més numerades de Cocentaina i té prou gent, pues, trauen dos esquadres en l'entrada i per a que tots puguin tindre el mateix armament, són les armes de la fila. L'origen de la fila Muladís està en la fila Bereberes i evidentment els Bereberes són pobles nòmades. Jo no sé fins a quin punt això està contrastat, que històricament les Bereberes anaren en tortugues, ho dubte molt, no? Però crec que forma part també de com s'han entès els moros i cristians així. Hi ha molt de romanticisme, molt de fantasia. I què més dona si saltem un poc el verisme, no? Històric o historiogràfic, si el que estem és realment recreant un temps, una època. Passa el mateix en la música, el que estem escoltant és una marxa mona preciosa, els Bereberes, de José Benítez i la Plana, que realment estic segur que sona molt poc paregut a com sonava la música que acompanyava els moros en el Secret 13 quan anaven a la batalla. Sí, ho comentàvem abans, però al final l'important és que es faça aquesta recreació i que es faça en unes condicions que a més ho fan molt atractiu, com de fet porten comprovant-ho fa moltes hores. I que ho evoque, no? És a dir, el que està sonant en este mateix moment és un concert per Carles de Cocentaina. Parlàvem antes, fa unes hores, de què semblant és això, una gran òpera. I és veritat, durant 5 hores en Cocentaina està passant una gran òpera, una òpera total. Hem vist música, dansa,
animals, doma, roba, maquillatge, més de tot, més de tot. És una obra construïda. Es fa un microunivers ahí al voltant dels moros i cristians. I així, bueno, la joventut de les filades, les xiquetes, els xiquets que auguren i possibiliten un futur molt esperançador en les nostres tradicions i en la nostra història. I tu en el teu cas segur has vingut en... Jo ho dia abans en directe, abans de que tornares a fer-nos companyia, al qual t'agraeix molt de veres. És un plaer. El plaer és mutu, t'ho dic de veres. Que és algo que es trasllada també de generació en generació, no? I tu si tens també família dins de la mateixa fila ho hauràs comprovat de primera fila. Sí, mira, jo tinc 36 anys i fa just la meitat de la meva vida que estic fora, 18 anys, no? Molts anys he estat vivint les festes en la distància i el que està ara així en pantalla és un dels meus millors amics, Rafa, per exemple. I per a mi la fila va més allà de la pròpia tradició dels propis moros o cristians. Per a mi la fila realment és el meu punt de trobada en la meva família, en els meus amics, en els amics de la infància, en els que a vegades l'últim que fem és parlar de la fila. Parlem de la vida, parlem de com ens va la feina, de com ens va l'amor i com ens va tot, no? Perquè al final és el teu punt, el teu nexe d'unió en la teua terra. La gent que vivim en un cert exili constant necessitem aquests tocs d'apropament constant a lo que és la nostra arrel, no? Per a mi el fet d'estar parlant en valencià moltes vegades és ja un fet... Que ho tiraràs de ment, segur, en alguna de les exiles. Que trobo a faltar molt, moltes vegades, i que ja m'apropa a la meva terra. Bé, doncs ja hem vist passar a la teua fila els muladís i ara arriben la fila, diguem, mare, per dir-ho així, no?, dels muladís i d'alguna més que ho hem tingut ocasió de comprovar amb les nostres ressenyes històriques, que són els bereberes, també coneguts com els bors, una fila que es va fundar l'any 1939, que està composada en l'actualitat per uns 70 membres i que va clausurar esta entrada de 2015 perquè és la que ostenta la bandera del bàndol moro en la figura de Salvador Ribes. Serà l'últim boato d'esta edició de l'entrada, amb el qual, òbviament, tindrà molta càrrega la música, que ens hem quedat emplaçada abans per a parlar del tema de la música, no concretament d'esta, sinó de la importància que té Cocentaina a nivell musical, perquè, a més, tenim una llista pràcticament interminable de compositors, de peces, de fet, algunes, també ho han comentat abans per damunt, s'interpreten fins a tres peces durant tot el recorregut d'esta entrada d'un mateix autor. Sí, totalment.